dia, soc la Mariam. Ella és la meva companyia, la Nadia. Avui us ensenyarem a fer un couscous de panses negres i blanques. Una de les dues principals receptes de couscous que hi ha. Juntament amb el couscous de verdures, primer de tots us presentarem els ingredients. Necessitarem cuixes de pollastres, més o menys una per cada comensal. Panses negres i blanques, amigues crues i 1 quilo de ceba morada. Hem comprat 1 quilo de couscous de la marca Tria, que és la marca més popular. També necessitarem oli d'oliva, sal, sucre, all i us de guatlla. D'espècies farem servir canella en pols, gengibre groc, gengibre blanca, pebre negre. Bon dia, jo soc la Nadia i us explicaré el procediment que hem seguiré per el couscous amb panses. Primer de tot, cal que traiem la ceba i un gridal. Mentre la Mariam comença a tallar tots, agafarem les panses negres i blanques amb aigua. Ho deixarem un moment, 5 minuts. I ara posem el couscous, com veieu. És marca Tria. I escorrerem l'aigua. Ja escorrerem l'aigua. Un cop ho tinguem tot ben picat, posarem en foc lent la ceba, l'alla, amb la pollastre i una cucharada d'oli d'oliva. Posarem el sal. I ara posarem una litra d'aigua, una horeta en foc lent. I ara posarem el couscous i el papor. Ara posarem els ous a bullir amb aigua. Ara posarem els mites a torrar una mica d'oli de girasol. Ara agafarem una olla i posem 1 quilo de ceba tallada a rodanxes i també panses negres i blanques. I 7 cucharades de sucre i 3 cucharades de canella, una cucharada de pebre negre, també una cucharada, una mica de groc, gengibre groc. I l'aceite d'oliva, també una cucharada. Ara posarem una mica d'aigua a foc lent
mitja hora. I tapem. Ara posem el couscous. És la última vegada. I ara a la seva falta 5 minuts. Posem les couscous com això i escorrerem una mica de salsa i posem la pollastre. Ara posem les semilles com això. Els ous també. I ara posem l'última cosa, és la ceba i panses negres i blanques. Així de tots. Aquest és un deliciós plat més tradicional de la cuina marroquina. És fàcil de fer i és un menjar deliciós per fer a compartir amb les persones que estimes. Esperem que us agradi i que disfruteu molt cuinar i menjar. Com nosaltres gaudim aprenent català. Bon profit i moltes gràcies.